Quina cançó has triat? M'has dit a dalt que els faries reflexionar una mica? Sí, bueno, jo com que ja hi haurà prou disbauxa i prou frivolitat aquí i prou desconcert, sí, començarem amb una petita reflexió per tots nosaltres, començar perquè tot el personal d'aquí, jovent i gent, no tan, gent més granadeta i més provecta, admiradors, detractors, senyores que passaven per allí, tinguin un moment per la reflexió abans, mi no em miris, eh? Abans d'entrar en la disbauxa total. No? Mira quina senyora més atractiva allà. Està rosat com un titell, veus com es pon el sol. Els fanals del polígon tenyeixen el món de groc. El sentit de la vida és mala peça el talent que passi el peix espasa d'Oregon. Sí.
trobava mai la veu. Va traure un iau i ara sé que l'amor és el camí. Va traure un iau, traure un iau. I al final les obres queden, les gentes se van. Las continuarán, la vida sigue igual. Johnny James Dio!